A Dadima sabem que no tots els lloguers i necessitats són iguals. Per això hem creat el lloguer Jornada Laboral. Si ets autònom o empresari i només has d'utilitzar el vehicle durant les hores de feina, per què pagar més? Consulta a les nostres oficines. Dadima, la teva opció de lloguer de confiança. Ferreteria Rebull, tot tipus de maquinària i recanvis estil i onda, varietat de materials de construcció i tancaments metàl·lics, estufes de gas, pellet, llenya i parafina, jardineria i pintura, i per als seus animals gran varietat de pinsos i cereals. Tot a Ferreteria Rebull. El torneig en, com a tal fa 15 anys sí, que es fa i jo em fa 8 anys que l'organitzo, primer juntament amb uns altres i des de fa 3 anys ho faig en Llorenç i la veritat és que estem molt contents com està evolucionant el torneig i estem donant una volta i bueno, estem tenint pues, molta participació i molt d'ambient, que és el que més m'agrada. Sí, a veure, aquest torneig va néixer pues, d'una iniciativa de gent de Roquetes, sí, que van decidir pues, fer un torneig per a una persona molt important per a l'Ampolla i per al volei aquí a les Terres de l'Ebre, com era Albert Orduña. Llavors van decidir, i amb l'ajuda sobretot de l'Ajuntament de l'Ampolla, i van poder crear aquest torneig que bueno, s'està convertint en un torneig de referència a Catalunya. Perquè pel que donem, sí, i perquè la gent que ve pues, sempre surt molt contenta del bon rotllo i del dia que passen aquí a l'Ampolla. A veure, el torneig primer va dirigit a diguéssim a totes les edats, però normalment pues, juga gent de 18, algun equip de xiques de 16 cap a sèniors, sí? Cap a més a dalt. El torneig dura tot el fin de setmana, que és dissabte i diumenge, però són dos tornejos diferents. Dissabte són 4x4, és a dir, juguen 4 jugadors contra 4 jugadors, i el diumenge 2 jugadors contra 2 jugadors. Sí? El dissabte econòmicament té un premi més important, sí? I el diumenge enguany han fet rècord d'assistència, 20 equips de nois i 16 de noies i estem molt contents i cosa que ens fa replantejar l'any que ve igual modificar una mica els premis i poder igualar una mica els premis econòmics dels tornejos. No, a veure, en veritat que qualsevol persona pot ser obert a aquest torneig. Sí? Sí que és veritat que la gent que sol vindre, doncs hi ha de tot. Sí? Hi ha equips, gent federada que juga a voler pista normalment o gent que només juga a la platja, com és el cas de Vinaròs, que quasi la gran part de gent del torneig és de Vinaròs i són tots de, bueno, que juguen a platja allí molt. Sí, és bastant diferent. L'essència i el joc al final és el mateix, però pues, hi ha regles que són una mica diferents i la manera de jugar, moure't a l'arena o moure't a la pista, pues, també canvia bastant. A veure, 4x4 és un torneig que agrada molt a gent que juga a la pista, perquè a la pista juguen 6 persones i 4x4 és més paregut a la pista, llavors pues, agrada molt a la gent que juga a la pista. El 2x2 és més de gent de platja. Per què? Pues perquè a l'arena costa més moure't. Si ets dues persones, pues és un joc molt diferent. És més de córrer, més físic. Sí, és un joc, jo diria, que més de gent que juga a la platja que gent que juga a la pista normalment. A veure, jo també... És degut a que estem potser invertint més temps en el que és a promocionar el torneig a les redes socials. Llavors arriba un públic pues, de Vinaròs, Castelló, València, Barcelona, Tarragona, Lleida... I això fa que pues, molta gent vingui. A part que és molt atractiu pels premis econòmics que donem i per tot el que donem, que és moltíssim. Vale, el primer premi d'avui és el 4x4, són 450 el primer, 300 el segon i 150 el tercer. I demà el 2x2 és 100 el primer, 50 el segon i regals dels nostres patrocinadors als tercers classificats.
participo al torneig, però no només perquè soc del club de raquetes, també doncs perquè és un torneig que hi ha molt bon rotllo, se xala molt, és molt de pachangueo, així que diguéssim, entre cometes. I doncs, també, ja que estem aquí, una crida a la gent que s'anima a apuntar-se. Aquest any ha vingut un equipet de l'Ampolla i s'ho poden dir que s'ho han passat de puta mare. I no res, jo no només participo perquè jugué a voli perquè en ese entre cometes, sinó perquè aquí també s'està molt bé i s'aixala molt. En este torneig vinc des de petitet, però participo des de fa uns 4 anys. Sí, 4 anys. Però els dos dies, el 4x4 i el 2x2, fa 2 anys més o menys. No, n'he vist uns quants per Vinaròs, que ha estat bé, està ben bé, però t'ho dic, com aquí no n'hi ha cap. Estic convençudíssim. Més per lo bon rotllo que hi ha i per l'ambientillo. A part, aquí donem de tot, donem pitxes, donem fruita, donem tot el que poguéssim. Però sí que n'hi ha bastants, però ne podrien haure molts més de tornejos, tot s'ha de dir. Som un esport encara molt minoritari. Bueno, aquest any hem rebut una inversió bastant satisfactòria, ja que hem pujat a Nacional, el Club de les Roquetes, però, evidentment, tenim desplaçaments molt a lluny, Canàries, Balears... Sí, ens agradaria tindre més diners, però bueno, aquí no, no? Aquí no. Des del primer torneig i cada any vaig venir i continuo. I cada any, si no tinc equip, doncs me'n busco un per vindré. Doncs és el que està més ben organitzat i el que ens tracti millor. Tenim, des que arribem ens donen esmorzar, després ens donen dinar, a mitja tarda també ens donen fruita. I això no ho trobes a cap de torneig de Catalunya. Quan te vaig a veure el bitxí català de tots els colors de Catalunya, també a l'Isobea també hi ha anat, li donen aigua, donen alguna cosa de fruita i ja està. Aquí és constant tot el que donen i t'han donat menjar un cantó, un altre, després polos, tens beguda, tens de tot. Ferreteria Rebull, tot tipus de maquinària i recanvis estil i onda, varietat de materials de construcció i tancaments metàl·lics, estufes de gas, pellet, llenya i parafina, jardineria i pintura, i per als seus animals gran varietat de pinsos i cereals. Tot a Ferreteria Rebull. A Davima sabem que no tots els lloguers i necessitats són iguals. Per això hem creat el lloguer Jornada Laboral. Si ets autònom o empresari i només has d'utilitzar el vehicle durant les hores de feina, per què pagar més? Consulta a les nostres oficines. Davima, la teva opció de lloguer de confiança.